L'emergència climàtica és dels principals reptes que hem d'assumir, que hem d'afrontar amb els propers anys. Reptes globals que hem d'enfocar des de l'òptica i les solucions també locals. Avui hem celebrat un nou debat municipalista per explicar, per desplegar el que ha de ser el nou decret llei que ha d'impulsar la transició energètica de les energies renovables. Una transició energètica que ha de ser participada des del territori, empoderant la ciutadania i distribuïda en la seva producció. En qualsevol cas, un decret llei que ens fa abraçar les energies renovables per a que, en aquest context d'emergència climàtica, li puguem donar l'impuls necessari. Des de l'Associació Catalana de Municipis, a banda del treball diari, en parlar, en incidir i en projectar aquelles qüestions que preocupen i ocupen els ens locals, també treballem amb el dia a dia de serveis d'acompanyament i d'assistència en diferents àmbits de la transició energètica i de l'acció climàtica. En qualsevol cas, reptes globals que, com diem, hem d'enfocar també des de la visió i la perspectiva de les solucions locals. Els municipis de Catalunya diem sí a la transició energètica, diem sí a la instal·lació d'energies renovables, però també volem que es faci de manera ordenada. És per això que cal escoltar el territori, la veu del territori ha de ser determinant per decidir on s'han d'instal·lar aquestes energies renovables. Des de l'ACM treballem i treballarem per tal que els municipis, les ciutats del nostre territori, puguin dir la seva en aquesta instal·lació, que aquesta instal·lació d'energies renovables es pugui fer de baix cap a dalt.